La Masia ni es toca. Benvinguts de nou als nostres vídeos del racó. Avui volem parlar de l'aposta que ha fet el Barça els darrers anys per la Masia i que s'ha fet els darrers anys el Barça per la Masia. I per fer-ho ens volem remuntar a l'any 2014, abril del 2014. El Barça penjava al Camp Nou una pancarta que deia «La Masia no es toca». Recordem que el Barça va ser un dels primers equips sancionats per la FIFA pel fitxatge de menors, una sanció de la FIFA que va fer que el Barça perdés futbolistes com Lee o com Takekubo, que ha acabat vestint de blanc. Aquell dia el Barça va penjar aquella pancarta dient que la Masia no es tocava. I en aquests darrers anys, des d'aquella pancarta, el que s'ha fet és no tocar la Masia. O sigui, el Barça no ha tocat la Masia, però no l'ha tocada perquè no ha apostat en cap moment per futbolistes del planter. De fet, l'últim futbolista que s'ha consolidat al primer equip del Barça és Sergi Roberto. I no és perquè no hagin passat futbolistes, no hagin tingut al Barça futbolistes que han demostrat el seu talent. Aquí tenim una llista d'ells. Estem parlant de futbolistes com Adama, futbolistes com Marc Bartra, com Tello, com Munir, com Deulofeu, o més recentment com Corella o Carles Pérez. El Barça ha decidit no apostar per aquests futbolistes i fer calaix amb ells, vendre'ls. No diem que tots aquests futbolistes haguessin tingut un lloc com a titulars al Barça, diem que segur que alguns o molts d'aquests futbolistes podien haver tingut lloc a la primera plantilla al Barça, i el Barça els hi podia haver donat un lloc que se li havia donat a aquests futbolistes del planter en el passat. El Barça, en canvi, va decidir no apostar per ells i fer caixa amb aquests futbolistes. Al final, tots aquests futbolistes han demostrat, han jugat en equips de primer nivell, per tant, que han demostrat que podien tenir nivell per haver estat almenys a la plantilla del primer equip del Barça. I què ha fet el Barça en aquests darrers anys al planter? El que ha fet el Barça és no apostar per futbolistes formats a casa i sí apostar per futbolistes fitxats del mercat brasiler. El Barça ja va començar amb el fitxatge de Neymar, quan el Barça va pagar per els drets de tres futbolistes del Santos que mai van vestir de blaugrana. Estem parlant de Gabigol, que va passar amb més pena per glòria per l'Inter, i de Giva i Andrade. El segon va jugar a l'Agustera, però cap dels dos va arribar a jugar amb equips de gaire nivell. Però el Barça va seguir repetint aquesta aposta, ho va repetir l'any següent. L'any següent va ser amb el Palmeiras, aquest any amb el Fluminense. Aquest any un acord que incluïa drets sobre futbolistes com Gerson, que va passar també amb més pena que glòria per la Roma, Marlon, que sí que va vestir de blaugrana, però tampoc va tenir el rendiment que s'esperava, i Kennedy, un futbolista que ha passat per 1.000 equips, entre ells el Getafe. Lluny de deixar d'apostar per aquest mercat brasiler, el Barça va seguir amb aquesta aposta i va fer-ho per un futbolista com Douglas. Douglas ja va arribar directament pel primer equip, futbolista que ni els periodistes brasilers entenien perquè el Barça havia decidit apostar per ell, i el seu rendiment a Can Barça va demostrar que no s'equivocaven. Mai va demostrar que no tenia nivell per jugar al primer equip del Barça. Però el Barça va seguir fent aquestes apostes. De fet, al mercat d'hivern següent va arribar un futbolista com Robert Gonçalves, cedit al Barça B, futbolista que diuen va arribar fora de forma, va arribar fora de pes, no va arribar-hi a debutar a segona divisió amb el Barça i només va jugar uns minuts a la Copa Catalunya. Però el Barça va seguir apostant. La temporada següent va ser una altra sessió, en aquest cas de Vitinho, procedent del Palmeiras, futbolista que tampoc va acabar quedant-se al Barça ni que tampoc va acabar demostrant al Barça que tingués nivell. Però això es va repetir l'any següent, aquest cop va ser un atacant, va ser Gabriel Novaes del Sao Paulo, i el Barça de nou, aquest futbolista de nou va demostrar. De fet, el Barça va estar a punt de cedir-lo, només fitxar-lo al Nàstic, i va demostrar, quan va vestir de blaugrana, que no tenia nivell tampoc per vestir la samarreta del Barça. Però això es va seguir repetint. De fet, al mercat d'hivern passat, el Barça va fer un intercanvi d'un altre futbolista brasiler, aquest cop estem parlant de Mateus Pereira, que el Barça va intercanviar per Alejandro Marqués amb la Juventus. Una operació similar a la de Pjanic i Artur, en el sentit que els dos van inflar els preus dels dos futbolistes. Un futbolista, Mateus Pereira, que el Barça en aquest darrer mercat d'estiu ja se'l volia treure, per tant, que tampoc ha demostrat que tingués el nivell que es demana al Barça. Però, a part d'això, tot i els fracassos, el Barça ha seguit apostant. Aquest darrer mercat d'estiu, un altre futbolista pel planter, Gustavo Maya, procedent del Sao Paulo, i en aquest cas un altre futbolista pel primer equip, futbolista que va costar 7 milions, estem parlant de Mateus Fernández, futbolista que té dorsal del primer equip, que no ha estat ni presentat i que no ha anat encara a cap convocatòria, evidentment, de Ronald Koeman, i que veurem, va estar a mitja temporada al Valladolid, veurem si té nivell per jugar al Barça, com de moment no han tingut cap dels futbolistes que han passat pel filial o pel primer equip del Barça. No ens oblidem tampoc d'Emerson, un futbolista que el Barça va comprar en copropietat amb el Betis, sí, aquelles multipropietats de fa uns anys que es compraven cases entre dos, el Barça també ho fa ara amb futbolistes, en aquest cas amb Emerson, futbolista que veurem si
acaba vestint primer si acaba vestint la samarreta del Barça i segon si l'abasteix, si acaba tenint el nivell esperat d'un futbolista per estar al Barça. Per tant, en aquests darrers anys, què ha passat a la cantera del Barça? Ha passat que no s'ha apostat per futbolistes del planter, no hi ha hagut una aposta ferma, s'ha vengut molts futbolistes que podien haver tingut un lloc al primer equip del Barça, com s'ha demostrat amb el temps, i el Barça, en canvi, ha seguit apostant any rere any per futbolistes del mercat brasiler i cap d'ells ha demostrat tenir el nivell per jugar a Can Barça. Per tant, aquesta aposta contínua, aquest deixar de banda els futbolistes del planter i apostar per mercat brasiler ha estat una aposta que no ha funcionat els darrers anys, ni esportiva ni econòmicament parlant. Diem esportivament perquè el Barça, en aquests futbolistes, tots aquests futbolistes pels que ha apostat en el mercat brasiler, n'ha pagat més d'una xifra al voltant dels 50 milions. 50 milions que el Barça no ha tingut cap mena de rendiment per tots aquests futbolistes. Tenim encara l'interrogant dels darrers fitxatges, però en tots els altres, en totes les altres apostes que s'han fet, en tots els drets que s'han pagat per aquests futbolistes, no s'ha obtingut cap mena de benefici ni esportiu ni econòmic. I per últim us volem convidar, com sempre, a que us subscriviu al nostre canal de YouTube i a que ens seguiu a les nostres xarxes socials, tant a Facebook com a Instagram com a Twitter.